Hola, soc la Marta Turón, soc l'autora del projecte fotogràfic que veieu aquí exposat, un projecte que es titula De buits, absències i silenci. El projecte aquest és un projecte que fa com uns 3 anys que l'estic posant en marxa. Bàsicament va començar en el moment de la pèrdua del meu marit, el meu company de vida, i la fotografia, que sempre m'havia acompanyat en totes les altres àrees, sempre he sigut molt aficionada i he fet moltes fotos, en aquell moment va ser com una eina terapèutica a l'hora d'enfrontar-me a la nova situació, a la nova vida a la que havia de viure en aquell moment. I em vaig adonar que fent fotos abans, moltes fotos de street photography, de gent de carrer, de molta vida, de cop i volta les fotos es tornaven molt més tranquil·les, molt més pausades, molt més sense gent, molt més en silenci. I va ser com una manera de, quan no podia plorar, quan no podia cridar, quan no podia parlar amb algú, sortia a fer una fotografia i li buscava un text, que són els que acompanyen aquestes fotografies. Aleshores, és una mica tot el procés, en certs moments, quan es passa un procés de dol, hi ha moments de pujades, de baixades, i un dia em va fer molta gràcia perquè mirant una revista de fotografia vaig veure que hi havia un tipus de fotografia que es deia fotografia mindfulness, fotografia terapèutica, que és la fotografia en la que surts sense pensar, sense buscar cap tipus d'escena concreta, sinó que surts i les fotografies et troben. Que és una mica el que jo faig sempre. No vaig amb la tècnica per davant, no vaig a buscar un enquadre, no vaig a buscar una foto molt concreta, sinó que passejo pel carrer, passejo pels espais i aleshores em trobo coses que m'interessen i a les quals els hi faig la foto. I una mica tota aquesta exposició té aquest sentit, de fotografies que jo m'he anat trobant en moments en els que necessitava parlar sola, necessitava estar en silenci, necessitava expressar d'alguna manera el que en paraules ja havia dit moltes vegades, però en aquest moment la manera de dir-ho era a través d'una imatge i a trobar coses que m'ajudessin a expressar el meu dolor en aquell moment. I espero que la gaudiu molt, que us agradin les fotografies i moltes gràcies per l'oportunitat d'ensenyar-les.